Un dels arbres de la plaça Maria Sabater ha estat l'escollit per donar el tret de sortida a les celebracions de Nadal. La inauguració de lo que s'entén com les festes de Nadal ho escenificarem doncs, amb la il·luminació d'aquest arbre, un arbre que també han guarnit els nens doncs, posant tota una sèrie d'etiquetes amb desitjos. L'arbre ha estat decorat amb els desitjos dels nens i nenes de l'escola Ferranicua. Aquest és el primer any que es fa l'encesa de l'arbre de Nadal amb el que s'inaugura la il·luminació de nadalenca dels carrers de Valldoreix.